Hola, què tal? Molt bon dia a tots i benvinguts. Bueno, i com tots els anys, pues un any més hem arribat al final del mes de febrer d'este 2019. Li diguem adeu al mes de febrer de 2019 també i donarem la benvinguda demà al mes de març, que ja estem ahí en plenes falles. Com estan? Estan bé? Relaxats? Estan esmorzant? Estan treballant? Estan el que estiguen fent? Però l'important és que estiguen ahí davant de València Televisió, Horta Televisió o Ribera Televisió per a passar un bon matí amb nosaltres en prop de tu. Moltes coses són les que tenim, eh? Entre elles, com sempre, començar en eixos titulars d'alguns dels diaris valencians, com, per exemple, de València, de l'Horta i de Ribera. Comencem en València. Levante. La dona morta després de menjar en el Rif va morir per l'aspiració del vòmit. L'autòpsia determina que la clienta va morir en patir una broncoaspiració després de perdre el coneixement. Els forenses esperen els resultats de toxicologia per a saber si era hipersensible a la toxina. València Plaza. El botànic cedeix davant els empresaris amb la llei de prevenció dels residus. El dimarts passat els grups parlamentaris van votar totes les esmenes a la llei de prevenció de residus i economia circular, una norma que Podem va registrar a l'agost de l'any passat com a última ofensiva per a tractar de salvar el sistema de depòsit, devolució i retorn d'envasos, però que també recollia un paquet de canvis en la gestió de residus que va causar el rebuig frontal de la Confederació Empresarial de la Comunitat Valenciana. I en la fotografia vegem a Mònica Oltra, Ximo Puig i Antonio Estany, la foto d'Eva Mañez. Continuem en un titular de les províncies. El dia d'hivern més calorós a València en 30 anys. El termòmetre arriba a 27,3 graus en l'aeroport i els registres baten el rècord a l'hivern des de febrer de 1990. La foto calor al febrer a València a la platja de la Malvarrosa el dissabte passat. Levante. L'Ajuntament recupera 29 milions del frau fiscal i de l'impagament de multes. L'aposta pel Servei d'Inspecció Tributària permet rescatar 4 en 8 milions de l'IAE, 3 en 1 milions de l'ICIO i altres 2 en 5 milions d'altres sancions i taxes. L'alcalde Ribó acusa el Partit Popular de no fer res per evitar un semiparadís fiscal a la ciutat. València Plaza. Sanitat accepta puntuar una bossa als treballadors de concerts com les ressonàncies o la hemodiàlisis. La Conselleria de Sanitat ha decidit realitzar una concessió als treballadors dels concerts que presten servei a la sanitat pública. Després de les peticions d'empleats que treballen per a l'empresa privada en àmbits com el de les ressonàncies magnètiques, l'IVO o la hemodiàlisis, el departament d'Anna Barceló els ha permès puntuar pel seu treball realitzat en el marc dels departaments públics. Les províncies. Estudiants de la UPB guanyen el primer desafiament Simaris de 5 llançat pel Siemens a Espanya. El premi és un viatge al centre TIP d'Alemanya i la possibilitat de realitzar pràctiques d'empresa en la seu de Siemens a Paterna. Ribera Televisió. La nit del Ninot permetrà este divendres visitar l'exposició del Ninot en l'horari extraordinari fins la mitjanit. I per a saber més sobre esta notícia, sols heu d'entrar en www.riberatelevisió.com, en este cas en València, i ahí teniu esta i altres notícies. I també a través del nostre Facebook de Ribera Televisió i el nostre canal de YouTube de Ribera Televisió. Es anem ara a titulars de l'Horta. Les províncies. Fuente del Jarro inicia el Pla de Seguretat Integral per a respondre en casos d'emergència. Totes les dades de les més de 400 empreses s'inclouran en una plataforma que estarà a la disposició dels cossos de seguretat. Levante. L'Horta perd a més de 70 policies locals per la nova llei de prejubilació. Els municipis es llancen a convocar places públiques davant la prohibició de mantindre a interins a partir de 2020. Horta Notícies. Guillem Montoro aspira a ser el primer diputat trans d'Espanya amb la seva candidatura a la llista de Compromís a les Corts.
Guillem Montoro, actual regidor de Benestar Social, Igualtat i Participació Ciutadana de Paiporta, va presentar ahir la seva candidatura per a estar en la llista de compromís a les Corts Valencianes, envoltat de quasi un centenar d'assistents. Amb aquesta candidatura, Montoro aspira a convertir-se en el primer diputat trans d'Espanya. Levante. Bielsa ofereix ajudes a la falla que ha canviat el seu nom. L'alcalde afirma que si la comissió acudeix al consistori per les despeses que ha tingut, no hi haurà cap problema. Les províncies. I el titular de les províncies és l'adeu definitiu als fotorrojos. El contracte amb l'empresa que gestiona les multes finalitza avui. Després de 4 anys, en tot aquest temps s'han posat 64.539 multes en els 5 municipis amb una recaptació que supera els 4,5 milions d'euros. Els fotorrojos s'apaguen. Després de 4 anys de protestes de conductors, Catarroja, Sedaví, Beniparrell, Massanassa i Picanya diuen adeu a aquestes cambres que han posat 64.539 multes des que van entrar en funcionament el juny de 2015 i ha recaptat 4.679.969, mancant conèixer la xifra d'aquests 2 mesos de l'any. Horta Notícies. La Fundació Amigó inaugura a Torrent un centre d'inserció sociolaboral per a joves en risc d'exclusió. Ribera Televisió. I en Ribera Televisió el titular és gran èxit de la primera edició del Mercafest de Mislata. I si voleu saber més sobre esta notícia, cal entrar en www.riberatelevisió.com, en l'Horta, i ahí tenen totes les poblacions de l'Horta Nord, l'Horta Sud, i poden saber sobre esta i altres notícies, i també a través del nostre Facebook i canal de YouTube de Ribera Televisió. Passem ara a conèixer titulars de la Ribera. Levante. Ningú reclama la propietat del castell de Vilanova de Castelló. La investigació oberta per l'Ajuntament, que tampoc pot inscriure's la fortalesa per a consolidar les ruïnes, xoca contra un embull burocràtic. És com a donar-se cabeçades contra la paret, alega l'alcalde. Que a votar és. Les províncies. La Fira de l'Automòbil d'Ontinyent permet la venda de 370 vehicles. Fira Autontinyent, la Fira de l'Automòbil, posada en marxa per l'Ajuntament i l'Associació de Tallers i Automoció de la Vall d'Albaida, ha servit per a vendre 370 vehicles en les últimes 4 edicions. Passem ara a Ribera Express. Les valencianes treballen gratis cada any a partir del 9 d'octubre. En el Dia Europeu de la Igualtat Salarial, la secretària de la Dona de Comissió Obreres País Valencià, Clot Iborra, ha presentat en una roda de premsa conjunta l'informe sociolaboral de les dones al País Valencià. Davant del 22,5% de bretxa salarial, el sindicat exigeix una llei d'igualtat retributiva i polítiques que fomenten la corresponsabilitat. A més, el secretari general de Comissió Obreres País Valencià, Arturo León, ha informat sobre la convocatòria de vaga del pròxim 8 de març. El 6 doble. Autònoms units per actuar ajuda a pujar. Uneix els autònoms d'una manera diferent a la que fins ara s'ha fet. Els autònoms espanyols s'han unit a través de xarxes socials com Facebook i WhatsApp. Concretament, a la Comunitat Valenciana existeix un grup de Facebook d'Ajuda a Pujar i en algunes zones, com és el cas de la comarca de la Ribera Baixa. S'ha creat un grup molt actiu a Sueca. La pròxima reunió Ajuda a Pujar Sueca serà el dimarts 5 de març a les 8:45 de la vesprada. Ribera Express. Els residents de 3 urbanitzacions d'Alzira gaudiran d'aigua potable de qualitat. Un total de 1.291 ciutadans de Respirà i Santa Maria de Bonaire i Sant Bernardo tindran aigua potable de qualitat i sense nitrats com la resta dels sirenys. Levante. Alcàntera estalviarà un 70% en la factura elèctrica després de substituir més de 300 fanals. El municipi renovarà per complet l'obsoleta instal·lació lumínica amb una inversió de 145.000 euros. Ribera Televisió. Cullera es prepara per a la temporada de platja. I és que el bon temps ho demana. Si volen saber més sobre esta notícia de Cullera, sols han d'entrar en www.riberatelevisió.com en la Ribera. I ahí tenen totes les notícies de Ribera Alta i Ribera Baixa.
i també a través del nostre Facebook de Ribera Televisió i el nostre canal de YouTube de Ribera Televisió. Si t'acabes d'incorporar a València, Horta o Ribera Televisió, doncs molt bon dia, això és prop de tu, acabem de donar els titulars i ara vaig a fer un resumen del que tindrem avui així en prop de tu. Perquè tindrem a Jaime Mocholi, que és docent, ja són soles conejero, fisioterapeuta, perquè ens parlaran de la saleta Boulevard i moltes més coses. Han d'estar atents perquè de seguida els tenim així amb nosaltres, a part de tindre reportatges i tal. Perquè, per cert, ho he de dir, jo vaig eixir al carrer, me vaig trobar a un faller i a una fallera que venien de la Crida encara, fixeu-se, de la Crida encara no s'havien canviat, estic parlant d'ahir, encara no s'havien canviat. Bueno, vaig intentar tindre una conversa amb ells. Una altra cosa és que ells me contestaren. Ho veuran així avui també, en prop de tu. Tindrem a Alberto Prieto, que és escritor, i el seu nom artístic, i pel que molts el coneixeran, és perquè es diu El desvan de la mente. Ojito, que transforma totes les lletres en poesia valenciana. Valenciana i fallera. Estarà així amb nosaltres també. I tindrem a Elisa Yates, psicòloga, que parlarà de la comunicació amb adolescents. A part de que podeu deixar ja els vostres comentaris en les nostres xarxes socials, Twitter, Facebook, Ribera Televisió. I nosaltres ara el que anem a fer és anar un poquet, un repasset, fem un repasset pels escaparates de València, Horta i Ribera Televisió. I tornem de seguida, així, en prop de tu, avui dijous, 28 de febrer, ojito, que ja li diguem adeu a febrer de 2019, este ja no torna, tornarà el 2020, però este no. Fins ara.